Hola, bona tarda a tots. Ara us tocaré la cançó de Tant de bo de la Su. Espero que us agradi. Aquesta cançó m'encanta perquè sempre m'ha transmès molta felicitat, entusiasme, pau, ganes de tocar. Amb aquestes cançons me motiven i he estudiat molt més respecte a les altres i les altres em semblen avorrides. I doncs, pues, aquest vídeo ha sigut molt divertit de gravar perquè era la primera vegada que baixava a aquesta sala, no hi havia estat mai.